La família Mitchell contra les màquines és la primera pel·lícula que Netflix estrena amb l'opció de veure-la en català. Pels més petits, avui s'estrena en català a Netflix La família Mitchell contra les màquines. Els Mitchell contra les màquines es pot veure també en català a Netflix. Netflix estrenarà la primera pel·lícula en català, que és La família Mitchell contra les màquines. La família Mitchell contra les màquines. És la primera vegada que s'estrena una pel·lícula a Netflix amb doblatge en català. Després de molt de temps, de molta gent reclamant que Netflix aprofités el doblatge de tantíssimes pel·lícules ja fetes en català. Coses que ja estan pagades, que estan fetes, que estan molt ben fetes, a més. Absolutament. És que, per favor, es tracta de la pel·lícula Els Mitchell contra les màquines i la plataforma l'oferirà a partir de demà, tant en veu com en subtítols. Estic enamorada absolutament d'aquesta pel·lícula, que és Els Mitchells contra les màquines. És la primera pel·li que Netflix dobla en català? Sí, i la veritat és que a les xarxes hi ha molt clam, no? Hi ha un gran clam de que les plataformes incorporin pel·lícules i sèries doblades al català. El doblatge està molt ben fet i he de dir que el doblatge en català en aquest cas està millor que el del castellà. El doblaje en català le da 50.000 patades al castellano. S'ha estrenat aquest cap de setmana una pel·lícula que es diu Mitchell contra les màquines i és la primera pel·lícula doblada en català que s'estrena directament en aquesta plataforma. Els que són pares i mares i m'estan escoltant ho deuen saber perquè aquest cap de setmana ha bullit els grups de WhatsApp. Tots ens anaven passant, mireu aquesta pel·lícula. Hi ha molta polèmica perquè Netflix no dobla pel·lícules i sèries al català. Són pel·lícules que ja estan fetes, ja estan pagades i no estan ni a Netflix ni estan enlloc. I això també és un drama, jo crec, no? Sí. El català és tan residual que es podria considerar inexistent, insultant, vergonyós, lamentable, miserable, penós, insensible, indignant, indecent, ofensiu. L'oferta de continguts en català a plataformes com Netflix o HBO és molt minsa o pràcticament nul·la. Netflix té un gran catàleg amb molts títols infantils que s'han doblat i que no s'ofereixen en català. Si donem un cop d'ull a tots els títols de Netflix que s'han doblat al català, però que la plataforma no ofereix en la nostra llengua, en trobem més de 300. A Netflix hi ha unes 2.000 pel·lícules aproximadament. D'aquestes 2.000, unes 300 han estat pagades per la Generalitat, és a dir, amb diners nostres. Quantes en podem veure? Doncs només una i que ha estat estrenada molt recentment, que per cert, molt bona, us la recomano. Ain't got no time for no haters, just living the life.